Bé, bona nit a tothom. Deixeu-me ressaltar un parell de coses abans de començar. Una, com te dius tu? Sí, l'Antoni ens ha dit que avui hem de commemorar que l'Einstein, que dius que va fer la teoria de la relativitat, va ser avui que la va presentar en públic, doncs celebrem-ho. No sé si per bé o per mal, però és molt famosa, no? L'altra cosa que us volia dir és que tenim uns quants de vosaltres que sou de l'Institut Mercè Rodoreda. Sí, molt bé, ja es nota que sou d'una edat. Esteu fent batxillerat, primer, segon? Primer i segon, molt bé. Deixeu-me dir-vos que aquesta presentació precisament està preparada per fer-la en l'àmbit del programa Escolab, un programa de l'Ajuntament de Barcelona, que és per, diguem, explicar-los o introduir als estudiants de batxillerat els temes de recerca que s'estan fent a les universitats. Entre ells, doncs, a l'Escola de Telecomunicació estan inscrits al programa Escolab i aquesta presentació, encara que en anglès, les transparències, la presentació la faig en català, però les transparències les faig en anglès una mica perquè s'acostumin a que tot és en anglès, però aquí la vaig traduir perquè no hi hagués problema per ningú, tot i que tinc 2 o 3 vídeos que són en anglès, però ja els anirem comentant. Bé, doncs, benvinguts. Vull dir-vos que la presentació és adequada, penso, almenys el nivell que li hem donat és adequada per aquests estudiants que d'aquí un any o d'aquí 2 aniran a la universitat i ja poden dir, doncs, escolta tu, a mi a Teleco que no m'hi busquin perquè això m'ha donat males sensacions, o sí, al contrari, dir, ostres, que bé, això és el meu àmbit, naturalment s'ha d'acabar primer la carrera i després pots continuar fent coses d'aquestes. Molt bé, ara, també una altra cosa que vull fer abans de fer res és passar-vos una placa que tinc aquí molt antiga, només per veure si hi ha algú que sap dir-me què és. Em sentiu bé, oi? Suposo, sí. Aquesta presentació, com veieu, hi soc jo, Josep Soler Pareta, i tinc dues persones més, l'Ignasi Llàtzer i el Sergi Abadal. L'Ignasi Llàtzer va acabar el doctorat en aquest tema, precisament molts dels resultats que esmentaré, no hi entrarem a fons, però molts dels resultats que esmentaré, sobretot en el que són antenes nanomètriques, són de la seva tesi doctoral, són resultats fets per simulació i modelant matemàticament equacions per veure com funciona i, per tant, són resultats teòrics. Precisament, deixeu-me dir, això estic parlant de l'Ignasi Llàtzer, que acabem de tenir uns quants diners d'un projecte que sortirà per aquí, que es diu Graphene Flagship. Grafè és en català, grafè no és en castellà i grafín és en anglès, el material aquest de què tractarem. Digues. Aquesta quadrícula de carbó... Bé, tu dius que és de carbono, però jo no ho he dit. Això només la passo una mica per fer un primer entreteniment, jo en dic joc de mans, per veure si algú em sap dir què és. I així, doncs, tinc una manera fàcil. Memòria. Sí, però de què? Antoni, sisplau. Molt bé. Doncs sí, Antoni, molt bé. És la primera vegada que algú m'ho endevina. És clar, que sempre ho he presentat en entorns d'estudiants de batxillerat. Molt bé. Antoni, oi? M'has dit que et deies? Molt bé. Doncs sí, efectivament, això és una placa de memòria de ferrita de les primeres que es van... dels primers dispositius de memòria que es van construir i ara explicarem una mica d'on ve i per què us la passo. Fixeu-vos una mica, no? Algú acostuma a fer la broma de dir, aviam, això són uns estalvis per posar la cafetera al damunt? No. Però ara sí, efectivament, ara és una peça de museu. Que potser ets d'àmbit de la informàtica? Sí. Molt bé. Deixeu-me dir, aprofitant ja que interacciono amb vosaltres sense problema, espero, però vosaltres també em podeu preguntar en qualsevol moment, no espereu al final, perquè si no això es converteix en una mena de classe magistral i tothom allà esperant. Qualsevol dubte que tingueu, si us el sé resoldre, sobre la marxa, d'acord? Llavors, primer farem una breu introducció a què és el grafè, molt breu i espero que entenedora, i per què serveix i quines propietats té i quines aplicacions se li pot donar.
Això, recordo, no sé si algú de vosaltres va ser el maig passat, va ser en concret el 28 de maig del 2014, que la Míriam Marchena, de l'Institut de Ciències Fotòniques de Catalunya, que és a Castelldefels, va fer una presentació precisament del grafè, on va entrar, hi havia algú aquí? Va entrar a fons, més a fons que jo entraré en el que és el grafè, tu també hi eres, i ella en el fons el que treballa és en la fabricació del grafè, que no és trivial, que és un dels temes, un dels reptes que tenim és fabricar, o que té la societat si es vol aprofitar, fabricar el grafè amb grans quantitats. Ja veurem que fabricar-ne una mica teòricament és fàcil, va valdre un premi Nobel, però una vegada ja descobert ja tothom ho pot fer com aquell que diu a casa, però en podem aconseguir molt poques quantitats. I això serà el primer pessic de ciència, que és el grafè i propietats. Després farem dos pessics més de ciència, que són un, si volem utilitzar el grafè per aplicacions de les TIC, en quines en concret ens centrem, i parlava de l'Ignasi Llàtzer, després parlaré del Sergi Abadal, que encara està fent el doctorat. Aquest home ara, l'Ignasi, està treballant en una universitat alemanya, però ha canviat completament d'àmbit i ha estat treballant amb el tema de xarxes vehiculars, xarxes internes en vehicles. Però bé, un dia o altre tornarà al nostre grup. Dic que primer parlarem una mica quines aplicacions en genèric, però ens basarem en les que hem treballat al centre, que és utilitzar el grafè per miniaturitzar el que serien les comunicacions sense fil, el que se'n diu wireless, o via ràdio, d'acord? I això implica, vol dir, primer, reduir l'antena al màxim possible. Aquest és un primer resultat. I el segon, dius, bueno, no sabeu què fer a la universitat, que us dediqueu a aquestes, entre cometes, bajanades. Hem de justificar que això, si algun dia es pot arribar una cosa són els resultats teòrics, que ens diuen que funciona, que el grafè té més virtuts que les antenes metàl·liques convencionals a l'hora de reduir-les, i l'altre és dir, bueno, però què en volem fer quan hàgim aconseguit? Us estava dient que ens han donat una subvenció d'un projecte en el marc del Graphene Flagship, que sortirà aquí també, un projecte de 2 anys, precisament per aquests resultats que són teòrics, amb algunes altres empreses i institucions acadèmiques europees, muntar un prototip, intentar fer un prototip, és a dir, i veure que funciona a la pràctica. El primer que hi ha, el número aquest de màgia, que jo deia, dic, bé, ara si ningú hagués sapigut què era allò, us hagués dit, i això que sabeu què és? Això tothom ho sap, no? Doncs és un llapis de memòria, un pendrive. Doncs resulta que aquí la primera comparativa que faig amb això és per portar a algun punt a dir quin és el que ens soluciona el grafè. Primera cosa, això és un mecanisme molt arcaic i rudimentari que consisteix en que la ferrita és un material que si li fas passar corrent per dins s'imanta i llavors, imantat o no imantat, tens una mena d'interruptor. I veieu aquí en aquest dibuixet, que és aquesta placa que us he passat, que algunes d'aquestes ferrites es toquen i algunes altres no, algunes estan imantades, altres no, d'acord? Això ara no vull entrar en com funciona, però sí que us diré que aquesta placa és de 64 per 64 ferrites i que vol dir que és capaç d'emmagatzemar 4.096 bits, 4 quilobits. Esclar, llavors això ve, aquesta placa està treta d'un ordinador que es diu PDP-11 de la Casa Digital. La Casa Digital actualment està absorbida per Intel, però en el seu moment va fer inclús la competència a IBM amb ordinadors. I aquest ordinador, com a memòria RAM, Random Access Memory, la memòria que necessiten tots els ordinadors per treballar, portava 16 plaques d'aquestes per 8 blocs de 16 plaques. I en total li permetia tenir una memòria RAM de 64 kilobytes. Bytes són 8 bits, per això aquest 8 d'aquí. Si ara agafem el llapis de memòria més petit que em sembla que hi ha al mercat, que són 256 megas, resulta que això vol dir que és capaç de, a part de la reducció que hem fet, miniaturització aquesta que estem dient, resulta que podem emmagatzemar-hi 2.048 milions de bits, hem passat d'uns quants ordres de magnitud. I resulta que després hi ha llapis de memòria d'aquests d'1 giga, de 4, aquest que tinc en realitat és de 4, això vol dir el d'1 giga seria 8.186 milions de bits,
I aquí tinc un enllaç, aprofito també per dir que si algú vol que li passi les transparències, una còpia de les transparències, només cal que m'escrigui un correu aquí a pareta.ac.upc.edu i jo li reenviaré el PDF. I en el PDF hi surten aquests enllaços. Aquest no hi aniré perquè és una empresa comercial que fa propaganda d'un llapis de memòria d'aquesta mida amb un terabyte. Un terabyte és 1 milió de milions de bytes, si no m'equivoco és 1 bilió de bytes. Fixeu-vos la dimensió. Un altre avantatge és que aquestes memòries són volàtils, quan apagues l'ordinador tot desapareix, mentre aquests llapisos de memòria són permanents, diguem-ne, fins que tu no els esborres la informació d'ells, ells no la fan desaparèixer. La pregunta seria, en aquest número, on és el truc? El truc està en què hem passat de treballar de ferrites, en aquest exemple concret, a treballar amb silici. I el silici ha fet canviar l'electrònica d'una manera extraordinària. Té algun límit el silici, perquè si no tingués límits, Irene, tot arreu hi ha límits, que la qüestió és trobar-los. Té algun límit, si no tingués cap límit, jo ja podria girar cua i dir ja hem acabat. Però resulta que sí, aquesta és una gràfica que m'ha passat un col·lega meu de la Universitat Autònoma, David Jiménez, que treballa precisament amb el disseny de transistors. Transistors també es pot definir bàsicament, és un element electrònic, el transistor no parlo de la ràdio, el transistor se diu radiotransistor perquè està fet amb transistors i no amb vàlvules, però transistor és aquest element electrònic bàsic i que en realitat també es comporta com un interruptor, aquest el 0101, per emmagatzemar. I es fan de silici actualment. Per fer-los de silici pots arribar, segons ell, el límit està en 7,4 nanòmetres més petits, diguem-ne, ja no els podem fer. Això t'implica que si pots fer transistors de 7,4 nanòmetres, o la tendència és de poder-los arribar a fer el 2020, pots arribar a posar 2,3 bilions de transistors en un xip. Un xip és 2, 3, 4 centímetres quadrats, tots sabeu com és un xip. I dius, i per què posar-n'hi tants? Perquè com més n'hi poses en menys espai, més feina fan, diguem. Més capacitat de processament, per dir-ho així, o de treball tenen. Què volia dir aquí? Nanòmetres. Nano, és a dir, un mil·límetre són una mil·lèsima de centímetre. Un micròmetre és una milionèsima de metre, perdó. I un nanòmetre és una mil·lèsima de milionèsima, que no costa dir, 10 a la menys 9 metres. Vull dir, tinc una transparència que ens deixa veure quin seria... En un glòbul vermell de la nostra sang hi caben milions de cèl·lules de dimensió nanomètrica. I bé, d'això estem parlant. Quan es parla de nanotecnologia es parla de treballar amb aquestes dimensions. I algú em va preguntar una vegada, i ho avanço perquè no m'ho tornem a preguntar perquè no ho sé, és dir, com es pot treballar amb aquestes... No ho sé. Jo no soc una persona que treballa en nanotecnologia. Diguem-ne, treballo en estudis més teòrics i llavors amb d'altra gent que fa la part més pràctica col·laborem i intentem fer un treball conjunt. Però d'alguna manera s'ha de poder fer, diguem-ne, hi ha els microscòpics aquests electrònics tan potents que et permeten poder treballar a aquestes dimensions. Bé, vist això, llavors és que sí que tenim un límit, i aquest límit és els 2,3 bilions de transistors per xip. I llavors dius, i si vull superar aquest límit o rebaixar aquest límit, què he de fer? I aquí és quan entra el grafè. A part d'altres aplicacions que ja veurem, el grafè, doncs, aquest home que dic, el David Jiménez, està treballant també amb el grafè per veure si pot dissenyar transistors cada vegada més petits. Deixeu-me que deixi això aquí. Què és el grafè? El grafè és un cristall de carboni al·lotròpic. El carboni és al·lotròpic, vol dir que és un cristall que es pot trobar en diverses formes. El carboni es pot trobar en format de grafit, grafè, diamant, etc. Però en aquest cas el grafè és un cristall de carboni al·lotròpic monoatòmic. Què vol dir monoatòmic? Vol dir un sol àtom de gruix i, per tant, gairebé bidireccional. Bidireccional vol dir que només té dues dimensions, ample. És una mica mentida, però la dimensió del gruix és tan prima que es pot considerar que no
insignificant. I cristal·litza en forma de niu d'abella. Aquest és un dibuix típic de grafè. Això en el cas de pur. Aquest material obtingut a través, la síntesi d'aquest material a través del grafit, el grafit és això que fem servir per escriure els llapisos i d'altres coses, i per fer teulades de pissarra, em sembla també, pissarra no, no sé si es fa servir per fer teules. Bé, és igual, per fer mines de llapisos segur. A vegades m'embarco allà on no m'he d'embarcar. L'Andrei Jaim i el Kostas Novoselov són dos professors investigadors de la Universitat de Manchester, encara hi són, si no m'equivoco, que van obtenir el Nobel de Física el 2010 per haver sintetitzat, precisament el 2014, el grafè. I dius, i com ho van fer això? Doncs aquí tinc una mostra de com ho van fer, agafant unes... Però, com que tenim accés a internet, tinc un vídeo que està en anglès, un anglès una mica francesat, però que no cal que us l'escolteu, només cal que mireu què fa aquesta dona, penso que és una dona. Un tros de celo. Take clean metal tweezers and pick a thin graphite flake. And then place this gently on... Això és una mica de grafit. El grafit el posa sobre un tros de cinta adhesiva. At the edge of the graphite flake. Ja. Peel it off. I anar-hi anant. And do this step several times. Several times diu unes quantes vegades, però aquestes quantes poden haver de ser 200 o 300. Vol dir que sí que ho podeu fer a casa si voleu, però en fi, després necessitareu el microscòpic electrònic per veure si ha sortit bé o no. Ara aquí posa el resultat d'aquesta... És un trosset de grafit i anar-lo fent clac, clac, clac. Ara si jo us demano 1 quilo de grafè, vol dir que un dels primers problemes que veurem és la fabricació, la producció a grans quantitats de grafè, que això se'n cuida la indústria. So as not to break any potential graphene sheets. Use an optical microscope to view and find graphene. Graphene appears as a purple spot on the screen. Veieu? At the center of the screen is multi-layer graphene, and at the right corner, lower right corner. Aquí està dient que aquí aquest més fosc, que seria un grafè multinivell, més d'una capa, monoatòmica, i aquí hem aconseguit, o ella ha aconseguit, obtenir un trosset, molt petit, ja veieu, de grafè monocapa, un monoatòmic, i aquest trosset també sembla que és monoatòmic. Bé, però heu vist la curiositat de com es fa? Milions d'euros, Déu-n'hi-do, per 10 anys. Això vol dir 100 milions d'euros cada any. I no és 4 o 5 empreses que reparteixen aquests diners, sinó que el que fan és convocatòries a tota Europa per poder promocionar la recerca en grafè en tots els àmbits que hi ha. Això vol dir que la Comissió Europea està apostant pel desenvolupament d'aquest material en tots els àmbits de recerca i de la ciència que pot, i de la producció també. Ara ho veurem. Però el primer que va fer aquest projecte, la gent del nucli d'aquest projecte, és fer aquest vídeo per explicar què és el grafè. Aquest vídeo també el va passar la Míriam Marchena, és l'únic que coincidim, però ell el va passar traduït, jo us el passo directament en versió original. I després us l'explicaré. Aquest és el Mr. G, que és el Mr. Grafit. Many scientists were looking for graphene using complex experiments. But the first crystals of graphene were discovered in 2004 using a very simple and effective method, namely ordinary scotch tape. During Friday evening experiments in Manchester, això ja ho sabem, no? Diguem-ne que aquesta gent diu que l'Andrew i el Constantin diu amb experiments que feien el divendres al vespre, no sé per què diu divendres al vespre, suposo que perquè era l'hora que era,
van obtenir, això ja ho sabem, no? I com ho van obtenir també. Llavors, això des de que es va descobrir el grafè, doncs molts centres de recerca i laboratoris d'empreses han començat a treballar en el grafè, en diversos àmbits. Per què? Perquè les propietats són aquestes. Dues dimensions. Perdoneu, ara sortirà aquesta llista de coses que ens sortirà aquí. El grafè té un munt de propietats que, diguem, el poden ser útil per moltes coses. Per exemple, és transparent, és dur, és flexible, és lleuger, sembla contradictori amb la duresa, però no és així, és molt flexible, pots donar les formes que vulguis, condueix l'electricitat molt millor que el coure i, a més, també condueix tèrmicament molt bon conductor tèrmic. Això pot ser bo o dolent, però aprofitant com a part bona, doncs veurem quines propietats o quines aplicacions avui dia s'està pensant. I una molt important, que barrejant-lo amb altres materials es poden aconseguir materials també a la nostra conveniència. Naturalment, això és pels químics. Irene, pregunta cap als químics, jo no en soc. Però fixeu-vos un detall, la combinació de duresa i de lleugeresa el fa òptim, ja ho veiem, ja ens ho podem imaginar, per construir avions, no? Les carcasses dels avions. Ja s'hi està treballant. Precisament aquí ara també això, ara de les dues transparències que passaré és un resum d'aquest vídeo, no? Però m'ha agradat passar-vos-el perquè és molt divertit, no? I a més explica d'una manera suau, alegre, diguem-ne, què és. Fixeu-vos, doncs, per exemple, les aplicacions tan diverses com pot tenir, des de la telefonia mòbil, que és allà on una mica també ens centrarem nosaltres, fins a fer bateries que tinguin un llarg temps d'autonomia, fins a les cèl·lules solars, fins a paelles, inclús, esclar, la duresa, què més pot sortir per aquí? Sensors, i en fi, hi ha la indústria aeronàutica. Ara sortirà tot això, amb un resum. I aquí, ja suposant que es pugui produir en massa aquest material, doncs es poden fer moltes coses, però aquest és encara un tema obert. Doncs mireu, això és el que he dit. Les propietats són un material més prim i lleuger que s'ha observat amb la natura quan el tenim de forma pura. Més dur que el diamant, més resistent que l'acer, impermeable, molt interessant, ja ho veureu, transparent, això que diuen en anglès bendable, és a dir, flexible, replegable, i inclús diria que es pot arribar a fer que sigui retràctil, que vol dir que el pots tornar a portar al seu lloc. En fi, això ja depèn de com el vols fer treballar i per què el necessites. Molt millor conductor d'electricitat que el coure, que és, diguem-ne, un dels materials més conductors, i extremadament conductor tèrmic. De fet, l'estructura, no sé si ho estudieu al batxillerat, això hi ha l'estructura de les bandes de valència i de conducció, que normalment són arrodonides i es toquen o estan separades, i en funció d'això són dels materials, en funció d'això un material és més conductor o menys. En el grafè, com es veu aquí mateix, això és la banda de conducció de la banda de valència, es toca només per un punt i a més tenen forma de con. Això, pels físics, és una propietat molt interessant que el permet no només ser molt bon conductor, sinó a més treballar-lo perquè pugui fer-se servir també com a semiconductor. I aquí és on aplicaria en el disseny de transistors. Molt bé, doncs això són les propietats que hem dit i aquí és un munt d'aplicacions en les que s'està pensant i en algunes ja s'està començant a treballar.
per exemple, des del punt de vista de materials, per fer pantalles tàctils, resistents, flexibles, que una pantalla com aquesta, que fos una televisió, que la poguessis enrotllar i te l'endús plegada, sense que no agafi les ditades, per això de la impermeabilitat, que rebutja la brutícia, diguem-ne. És a dir, tindríem un mòbil d'aquests que sempre el tenim ple de ditades, si la pantalla la fem de grafè, en principi sempre estaria polit, net i polit. A alguns els pot interessar, a d'altres els és igual. Estructures resistents i lleugeres per l'aerodinàmica, en la part química sensors ultraprecisos de gasos o la neteja d'aigua, contaminada, radioactivament o no, desalinització d'aigua, i en biomedicina, a part d'altres aplicacions, es comença a parlar de la detecció de bactèries i de la seqüenciació de l'ADN. Anem més enllà, i a la nanoelectrònica ja n'hem parlat, miniaturització dels transistors i fer circuits integrats més potents i més petits, hem ocupat més espai, supercondensadors per la construcció de bateries, també ho he esmentat, de llarga autonomia, l'efecte piezoelèctric, a la nanoscala, això ens serà molt útil. Una cosa és tenir una bateria, que l'has de recarregar, i una altra és que si un sistema vols que estigui alimentat amb una certa energia i no el pots recarregar la bateria, com tu fas? Doncs fa molt temps que està inventat això. La bicicleta porta una dinamo que ella mateixa es fa l'electricitat. Bé, això en entorns de nanoscala, com després veurem, nanosensors, sensors que pots distribuir allà on sigui, és interessant que no hagin d'anar a recuperar i carregar-los l'energia. Per tant, que ells mateixos es recuperin l'energia o es recuperin energia de la natura. Hi ha gent treballant amb això, en concret un professor del grup del Departament d'Electrònica està treballant en aquests temes. Des del punt de vista d'òptica, podem pensar en el disseny de nanosensors, moduladors òptics, cèl·lules solars més eficients, etc. I aquí hi ha l'àmbit de les xarxes de comunicacions a escala nanomètrica, que és allà on ens ficarem a partir d'ara. Deixeu-me que us passi també el vídeo aquest que us he dit del projecte, i un altre, que jo sàpiga, segurament n'hi ha més, i un altre al País Basc, que ja comencen a produir el material, el grafè, en grans quantitats, però no de forma pura. Dos, què fan amb aquest material? Doncs comencen a treballar, per exemple, en pintures aïllants. Direu, però si és el millor conductor, doncs jo també m'ho pregunto, però gràcies al grafè es poden fer pintures aïllants, o gràcies al grafè es poden fer vidres molt resistents i transparents, però alhora lleugers. No sé si heu vist vosaltres, no sé si ho veu arribar a veure, quan abans als bancs hi havia aquells vidres de 3 dits de gruix, però molts de nosaltres sí que ho hem vist. Ara han desaparegut, no sé per què, però suposo perquè ja no hi deu haver perill que els robin o no feien res. Doncs per fer aquell tipus de vidres de gran duresa i antibales, per dir-ho així, i alhora que siguin lleugers, no pesin gaire, i transparents, doncs el grafè és un material ideal. Això ja diria que s'està començant a fer. Aplicar-lo a les carcasses dels avions ja s'està començant a rumiar. Una cosa és fer i l'altra és començar a rumiar. Un dels projectes que està finançant aquest Graphene Flagship, que és un projecte, macroprojecte, que he dit que tenia aquesta subvenció europea, doncs un dels projectes subvencionats intervenen companyies de fabricació d'avions i l'Agència Espacial Europea i treballen ja en veure com el grafè. Llavors, quan falta per tot això depèn de on vulguis arribar. Si, per exemple, pensem de dir quan falta perquè puguem tenir una antena de dimensions nanomètriques, quan dic nanomètriques puc parlar de mig mil·límetre. Quan falta? Doncs falta que ara sobre el paper la tenim, però el paper ho aguanta tot. Això és una perspectiva de dir què es pot arribar a fer. Quan es podrà fer? Doncs depèn també de quan tinguem la possibilitat de tenir grafè en grans quantitats i pur, de forma fàcil i barata, i quan sigui rendible. La resposta, tant pel que jo t'he explicat com per aquesta figura, és en realitat quan sigui rendible. Quan sigui rendible estic segur que una empresa hi posarà els diners perquè això es faci.
i es farà més bé o més malament, però s'arribarà a fer, igual que s'ha fet tot en aquest món des del punt de vista tecnològic. Bé, breument, també en anglès, però ja us el traduiré. The simple show explain. No, no és el que volia fer. The graphene flagship. This is Peter. Això és la presentació del projecte. He is experimenting with graphene and other 2D crystals to find new ways to benefit from its unique properties. This is Susan, biologist from the Netherlands. She likes graphene for its biological compatibility and uses it for DNA sequencing. Aquí està presentant amb un físic que està fent, per exemple, el doctorat a Anglaterra, aquesta noia polonesa que és biòloga, no, aquesta era holandesa, la química que és polonesa, i entre tots ells doncs treballen individualment. Llavors, gràcies a aquest projecte, diguem-ne, hi ha la possibilitat que s'ajuntin i col·laborin i vagin més de pressa i millor a obtenir resultats més importants. Per altra banda, també tenim les empreses. Les empreses poden veure una oportunitat de negoci, per exemple, aquell home està pensant en un cotxe volador, me li va el gerent de l'empresa i diu no, prefereixo els mòbils flexibles. Exacte, doncs l'objectiu d'aquest projecte és ajuntar tot aquest conjunt d'iniciatives, des de la recerca, des de les iniciatives d'innovació empresarial, nous productes, etc., i veure la potencialitat que econòmicament té això per a Europa, que en té molta, i pel món després. En realitat, que Europa sigui competitiva en aquest àmbit, en l'àmbit de la utilització del grafè, en tots els camps que sigui possible. Aquest és l'objectiu d'aquest projecte i per això té aquesta subvenció diguem-ne força important i que reparteix en diversos projectes. Fa convocatòries, els grups de recerca s'hi presenten conjuntament i després d'una avaluació dona diners segons els projectes que els sembla més apropiats. I ara doncs amb aquest projecte també es mira des de la fabricació del grafè en grans quantitats fins a la disseny o la realització de dispositius i integrar aquests dispositius en sistemes. És a dir, contempla tota la cadena en aquest sentit. No que ho fa un sol grup, sinó que obre les portes a tots els grups d'Europa i empreses que estan treballant amb això per incentivar-los a treure resultats i millorar. D'acord? Sí, una hora. Em pensava que era 1h15. Bé. Vale. Molt bé. Les píndoles, però aquestes, diguem-ne, no... Això ja ho parlarem després, si tenim un minutet, o si algú em fa una pregunta. Llavors, diguem, què és el que jo voldria que fins ara ens haguéssim fet una idea, no? Del que és el grafè, quines són les seves propietats singulars, i amb aquestes propietats quin tipus d'aplicacions es poden realitzar que veiem d'utilitat. També hem vist que aquest material obre portes a un nou potencial de creixement econòmic i, per tant, que la Comissió Europea, Europa, el vol aprofitar-se'n, i ara ens centrarem en la importància que el grafè pot tenir en les TIC, i en concret en el desenvolupament de les comunicacions per nanodispositius. Nanodispositius són aquests dispositius que no podem ni veure, però que veurem que tenen una utilitat. Diguem-ne, el grafè, primer de tot, ens permet millorar la nanotecnologia, fer dispositius més petits que podíem fer fins ara amb d'altres materials, com el silici o d'altres. Miniaturització de transistors, més transistors per xip, circuits integrats ultraràpids, xips multiprocessadors, d'això en parlarem després, amb més processadors i, per tant, amb capacitat de fer més feina, de processar més informació amb menys temps.
Tot això no és que sigui així perquè com més microprocessadors poses en un xip. No sé si algú de vosaltres es fixa en el portàtil que té, si en teniu, suposo que tothom en deu tenir, quan parla del processador que porta, en aquest, per exemple, diu dual core, és a dir, que porta un processador amb dos microprocessadors, a dir, que treballen en paral·lel, en col·laboració. Avui dia s'estan treballant en processadors que porten fins a 56 o més microprocessadors. No perquè n'hi posis 10.000, que és un objectiu interessant, vol dir que hagi de funcionar millor, perquè després aquests els has de coordinar, perquè n'hi hagi molts, no vol dir que si ens posem tots a netejar a casa i ens posem tots a la mateixa habitació no n'avançarem pas més si no ens distribuïm una mica la feina, oi? Bé, ho dic perquè d'això en parlarem una mica. I els nanosensors. Tot això, amb el grafè, també és possible avançar-hi. Llavors, la qüestió és que tot això, si ho podem comunicar entre ells, la comunicació d'aquests nanosensors, també millorarem les aplicacions i les oportunitats que podem obtenir amb aquests nanodispositius, comunicant-los. És a dir, una cosa és que treballin per ells mateixos, sols, i una altra és que els facis comunicar entre ells, llavors aprofites. Jo no parlo dels microprocessadors, sinó parlo de tot, en general, microprocessadors, nanosensors, etc. La pregunta és, fins on es pot arribar a miniaturitzar els dispositius de sistemes de comunicació? Irene, oi? Doncs no sé fins on es pot arribar, si hi ha algun límit per sota, però el que sí que sé és que amb les antenes habituals de metall, metàl·liques, no es pot baixar fins al punt de poder utilitzar sistemes de comunicació via ràdio per nanodispositius. D'acord? I això és un dels temes que tractarem aquí. Aquí tenim un tal Leonard Kleinrock, que és un dels pares d'internet, que l'he posat aquí perquè és amic meu, per fardar, perquè és la persona que va enviar el primer correu electrònic d'aquest món. Que ho sapigueu, que és aquest home. Que per cert és molt presumit. Però el primer correu electrònic d'aquest món va ser... Bé, tanco parèntesi. Des de llavors, que veieu que el seu ordinador tampoc era cap meravella, des de llavors hem passat a tenir portàtils, a tenir smartphones, a tenir sensors, i la pregunta és fins on podem arribar a anar miniaturitzant, però miniaturitzant i que la cosa funcioni, que realment puguem fer més feina, no és fer-ho petit per fer-ho petit. Llavors, aquí, en aquest pessic de ciència, diguem-ne, la cosa és podrem fer que aquests dispositius miniatura, micro o nanomètrics es puguin comunicar via ràdio formant una xarxa entre ells, pregunta. És a dir, el següent punt d'aquest interrogant és podem posar els nanosensors aquí també? I la resposta és sí, però llavors el que voldríem explicar és com i després per què. Com ho farem, també farem una breu repassada sense entrar massa en detalls, i el per què, perquè si tenim el com, però resulta que dius, bueno, però això només ens serveix perquè els professors facin alguna cosa i no n'aprofitem alguna cosa en benefici social, això del benefici sempre és molt relatiu, doncs no cal que ens hi posem. Molt bé, doncs comencem pel com i només fer-vos notar allò que us he dit abans, el que és un nanòmetre. Un nanòmetre o un 10 nanòmetres, aquí hi ha una comparativa, per exemple, un nanòmetre és les dimensions d'una proteïna, per exemple. 10 nanòmetres són el virus de l'hepatitis B. La pols que surt del tub d'escapament equival a tenir un diàmetre d'un micròmetre, que estiguem situats. Tinc un vídeo aquí que ho il·lustra, però me'l saltaré també. Bé, llavors, primera cosa per com, reduint les dimensions dels sistemes de comunicació i començant per les antenes, que és el primer element. I per això, doncs ara faig un breu resum d'un apartat de la tesi de l'Ignasi Llàtzer, que us he dit, la freqüència de ressonància, primer de tot. Una antena de radiofreqüència és una forma de circuit sintonitzat o ressonant que consta d'inducció, capacitància, etc. I, per tant, com a resultat, ressona a una determinada freqüència. Aquesta freqüència és la freqüència de radiació, si parlem d'una antena. I la principal característica del disseny d'una antena
per poder-la fer treballar en aquesta freqüència, freqüència electromagnètica estem parlant, són les seves dimensions. Com més gran és una antena, a més baixa freqüència ressona o transmet, o rep, diguem-ne. La freqüència de radiació i de ressonància és la mateixa. Això com a preàmbul, costa poc d'entendre, oi? Doncs una antena és bàsicament, són dos palets oberts per aquí al mig i aquí és on poses el fil que et permet enviar-li el senyal elèctric que vols que propagui electromagnèticament o agafar el fil per on arribarà el senyal que tu obtens. I les dimensions per fer una antena que treballi a una determinada freqüència s'ha de fer que això sigui lambda mitjos. Recordem que la relació entre la freqüència i la longitud d'ona és aquesta, guiada per la velocitat de la llum. Molt bé, doncs d'alguna manera lambda i freqüència estan relacionats. Si jo vull una determinada freqüència de radiació, faig això a les dimensions adequades i ja ho tinc. Perquè us sigui més familiar, una antena de VHF, Very High Frequency, té de l'ordre d'uns... La seva lambda és entre 10 i 100 metres, perquè hi ha un rang de freqüència en aquesta banda que ens dona aquest marge. Però la UHF, que és la més coneguda, Ultra High Frequency, aquesta té un rang de freqüències que la seva lambda va des de 1 a 0,1 metres, és a dir, que lambda mitjos seria uns 30 centímetres. I suposo que heu vist aquesta antena alguna vegada. Això és una antena de UHF, d'acord? Pels que no ho sapigueu. Però l'antena només és això. I aquí hi ha un fil, només són dos palets d'aquests, un i l'altre. La resta de palets és només perquè aquests dos pals o varetes són omnidireccionals. Amb aquests pals que posem aquí, que són passius completament, el que es fa és recollir més energia i fer-la direccional, i amb aquesta mena de cubell o de graella que hi ha aquí darrere, el que es fa és fer l'efecte mirall, i agafar l'energia i que l'hora de transmissió no vagi cap enrere, o agafar l'energia i posar-la cap endavant. I concentrar el màxim d'energia aquí, d'acord? Bé, però el que volia dir és que això és lambda mitjos. Llavors, si he de fer això, que sigui, quan he dit que seria uns 30 centímetres, no tinc cap problema. Però si jo vull posar una antena en un dispositiu que té unes dimensions nanomètriques, aquesta antena, si la faig d'aquí 30 centímetres, ja no tinc un dispositiu nanomètric. Llavors, la intenció és reduir-la. I quan vull fer una antena, que es pot veure d'una manera així com un pedacet de metall, que la vull passar dels mil·límetres ja no als micròmetres, doncs em passa el següent. Em passa que la freqüència de radiació linealment creix, a mesura que redueixo les dimensions de la longitud, fins a arribar a l'ordre dels 100 teres. I de l'ordre. Tinc alguna cosa posada aquí al PowerPoint que em va saltant sol. Ordre dels terahertzos. I quin problema tenim amb els terahertzos? Terahertzos són molts hertzos, però alhora, com més hertzos, més petita és l'antena, ja ho hem dit. El problema que tenim és que això ja no és una freqüència de radiació electromagnètica, és una freqüència òptica o infrarrojos, i estem en un àmbit que la seva cobertura seria gairebé nul·la. Per tant, amb una antena metàl·lica simplement anar-la fent més petita no ho podem fer. I llavors resulta que l'estudi que ha fet l'Ignasi o que va fer l'Ignasi Llàtzer és agafem el grafè teòric, ja dic que ara ens faltaria, ja tenim els diners, deixeu-m'ho dir així, per fer-ho, intentar treballar amb d'altres grups, però més experimentals, per poder fer un prototip d'això, que de moment només ho hem estudiat de forma analítica i per simulació. Aquest problema dic que el podem solucionar fent una antena de grafè, o que en diem nosaltres grafenes, amb el grafè pur, d'unes dimensions, per exemple, d'uns quants micròmetres, i un micròmetre d'amplada, però el que té realment importància és la llargària, sobre un dielèctric, i això és un grafè pur. Estudiant això ens passa que, veieu, resulta que la freqüència de radiació de l'antena metàl·lica, a mesura que la vas fent petita, creix linealment, en funció de la inversa de la seva longitud, mentre que amb el grafè creix linealment amb una funció de la inversa de l'arrel quadrada de la seva longitud. I això fa que, per exemple, en aquesta dimensió que tenim aquí, 3 micròmetres, diguem-ne, la freqüència de radiació d'una antena metàl·lica seria de l'ordre dels terahertzos, mentre que aquí és de l'ordre de 1 o 2 terahertzos, que és 1 o 2 ordres de magnitud més baixa.
Per tant, sobre el paper ja podem construir un sistema de comunicacions ràdio per posar i per incorporar en un nanomicrosensor. Primer resultat. D'acord? Una altra cosa important que té el grafè o les antenes construïdes amb grafè és que aquesta freqüència que volem de radiació la podem sintonitzar, cosa que no es pot fer amb les antenes metàl·liques. Sintonitzar vol dir que entre el marge de 0 a 10, tocant un paràmetre, puc fer aquesta freqüència. Aquest seria el pic aquest és, perquè això és l'absorció de radiació d'una antena, i aquí veiem la freqüència de radiació, doncs la podem sintonitzar entre vora del 0 o vora del 10, com vulguem. Com ho fem això? Doncs simplement aplicant una diferència de potencial entre el grafè i el dielèctric. Això se'n diu el potencial químic. Segona cosa important, diguem-ne, aportació de l'Ignasi Llàtzer. I una tercera cosa és també el que seria l'escalabilitat. Utilitzant una antena, suposant que es pot fer una antena metàl·lica i que funcionés, i comparant-la amb una de grafè, ja hem dit que no podia funcionar amb aquestes dimensions, però comparant-la amb una de grafè, suposant que totes elles funcionin, diguem la de grafè, que és aquesta, la de grafè, amb menys potència pots arribar a tenir la mateixa cobertura. Aquí ho diu. Per cobrir una mateixa distància D, de l'ordre de mil·límetres, clar, si els dispositius són nanomètrics o micromètrics, no els podem posar a 1.000 quilòmetres. Tot va en relació, però tampoc ens interessa. Sinó que el que ens interessa és que tinguin cobertures, clar, estem parlant de mil·límetres, són 1.000 vegades més un micròmetre, per tant, ja és una distància important en relació. Molt bé, per cobrir una mateixa distància D, de l'ordre dels mil·límetres, es requereix menys potència de transmissió amb les grafenes que amb les metàl·liques. Amb, per exemple, una tercera part de potència de transmissió. Això també és important. Bé, aquests són els 3 resultats que us volia presentar, de dir com ho fem. Diguem-ne, podem anar fent antenes, podrem fer-les tan petites, Irene, com vulguem? No ho sé, això sincerament no ho sé, fins on podem baixar. Però el que sí sé és que amb la tecnologia tradicional, utilitzant metall, sigui que s'acostuma a utilitzar amb aquestes dimensions or o plata, les antenes no es podien reduir més enllà. Amb el grafè, diguem, podem anar una mica més avall. Fins on? Tampoc t'ho sé dir. Però, almenys, des del punt de vista de treballar de l'ordre de la frontera dels nano i els micrometres, ens funciona. Resum d'aquest segon pessic de ciència. Les grafenes o les antenes de grafè representen la tecnologia que permet o permetrà, quan ho tindrem això tampoc ho sé, però, esclar, la cosa avança i es treballa de cara a poder dir aquest és un resultat teòric, a la pràctica veure què ens donarà amb el prototip i quan tinguem el prototip ja és veure si es pot fabricar o no es pot fabricar, dependrà també de per què ho vulguem. Permet, sobre un espai allà, baixar de 2 ordres de magnitud més que amb, això és un resum del que acabo de dir, que amb les antenes metàl·liques radia a la banda dels terahertzos sense arribar a la banda aquesta visible, infrarrojos i visible, que és una banda en la que ja no podem radiar, no funciona una antena com a tal, es converteix en un làser i a més la distància de cobertura és molt baixa i ja no diguem després de fer el transmissor i el receptor, que d'això no n'hem parlat, però possibilitats de sintonitzar les freqüències de radiació i abast de transmissió, diguem-ne, molt millor que no pas amb antenes possiblement si es poguessin fer metàl·liques. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta fins aquí. Què és el grafè? Quines propietats? Per què serveix? Digues. Només una. El grafè, no aquest, el grafè, hi ha molt material, molt mineral, s'ha trobat ruïnes de grafè. No, el grafè s'obté a partir del grafit. Però dic, hi ha molta... De grafit suposo que n'hi ha força, sí, jo diria que no ens l'acabarem. Ara, com s'obté el grafè a partir d'una manera no tan agafant el cel o aquell plis, plas, que això, si només el podem obtenir d'aquesta manera, ja podem també plegar, no? Per tant, ja et dic que hi ha actualment, en el marc d'aquest projecte europeu, Graphene Flagship,
també empreses i universitats, en l'àmbit més de la física i de la química, que es dediquen a veure com produir en massa aquest grafè, de forma el més pur possible. Llavors, jo diria que sí, que com que no sé en què estan treballant, depèn del mètode. Si el mètode resulta que han de fer servir, jo què sé, un material que és molt escàs al món, tampoc serveix. Per tant, deixem-los que treballin i esperem que tinguin èxit. El següent pas és dir, bé, si ja suposem que som capaços de construir aquestes antenes nanomètriques i els transmissors i receptors i tot funcioni, dius, i per què ho volem? Perquè si no ho volem per res, ens dediquem a una altra cosa. Doncs, torno a insistir, perquè aquests, per comunicar nanodispositius i perquè aquests, bàsicament, això és la resposta bàsica, perquè aquests nanodispositius, un de sol treballa sol, fa una determinada feina, amb col·laboració, si se'ls coordina bé, la coordinació d'aquí no en parlem, seria a nivell intel·ligent de més amunt, haurien de fer més feina en menys temps. Dos treballen més que un, sempre que un no s'ho miri. Molt bé, i aquí tinc dos exemples, en concret són tres, que són els que donen sentit a la tesi doctoral que està fent el Sergi Abadal, que és la tercera persona del títol. No tenim encara massa resultats, però l'home hi està treballant, perquè fa poc que ha començat, i ara us presentaré, diguem-ne, només seria el que pot ser el problema. Després, com se soluciona això, doncs és qüestió de posar-hi hores. Presentem dos exemples d'aplicació, una són les comunicacions en un xip, que n'he parlat, i l'altra són les xarxes de nanosensors. Aquesta figura també vol representar, diguem-ne, l'evolució que hem anat fent. És equivalent a aquella que ha sortit abans el Leonard Cranerock. Doncs aquí és una sala d'un ordinador de fa molts i molts anys, que probablement tenia menys capacitat de càlcul que l'smartphone que portem nosaltres a la butxaca. Aquí és un telèfon d'aquells de l'època de l'Equipo A, que feien servir aquests telèfons. I això és un portàtil, pam-pam, vull dir, anem evolucionant cap aquí. Això, gràcies a què? A miniaturitzar i a augmentar la capacitat de càlcul, a posar més. Si miniaturitzem i coordinem bé, posem més transistors en un xip, més xips microprocessadors també en un xip i més xips en una placa de circuit imprès. Doncs diguem que abans els dispositius comportaven un nombre reduït de grans components, ara el que fem és tenir diversos blocs i ara un mateix component que cadascú fa la seva funció. En concret, això és un exemple molt sintètic del que seria una part d'un ordinador. Diguem-ne, un processador, un altre multiprocessador en aquest cas. Un altre processador, cada xip té més d'un microprocessador, com veieu tots entre ells es comuniquen, entre els dos xips es comuniquen, hi ha una part de memòria, un ordinador al fons és un processador, una memòria i un conjunt d'entrades-sortides, per emmagatzemar i per connectar-se al món. Bé, doncs, al veure això, què podem fer amb unes comunicacions on podem fer radiocomunicacions a molt poca dimensió? Doncs podem pensar en comunicar xips o podem pensar en comunicar microprocessadors dins d'un xip. Aquest és un primer exemple de proves fetes pel Sergi Abadal entre comunicant dos xips, això són només les antenes a una determinada alçada del xip, molt baixa, veieu que estem parlant de mil·límetres, i un rang de cobertura d'entre 1 mil·límetre i 1 metre, podem obtenir en funció de l'alçària que posem, això són dos xips separats, estem parlant entre aquest punt de comunicació. Doncs podem obtenir comunicacions de l'ordre de 500 gigabits per segon, que són molts, via ràdio, amb les antenes aquestes de grafè. Això també és tot teòric de moment. Una altra cosa que és el següent pas, això seria més a curt termini, una vegada ja funcioni el sistema de transmissió punt a punt, o multipunt, però un sistema de transmissió amb antenes de grafè, això ho tenim més a l'abast, va per aquell noi que estava interessat en saber quan ho tindrem. Això és més a llarg termini, diguem mitjà termini, aquí veiem tots aquests processadors, microprocessadors, estem aquí dins d'un xip i volem veure com es comunica això. Doncs, si a més de les comunicacions habituals que es fan per cable,
per microcables que hi ha dins del xip, i posem una anteneta a cadascun d'aquests microprocessadors i fem que això funcioni i guanyem per diversos punts. Diu, en els xips actuals, com que el nombre de components i la seva velocitat de transmissió requerida és, aquí hauria de dir és, reduïda, n'hi ha prou amb la comunicació mitjançant fils. Fils vol dir això, fer una mena de matriu de tots els micro o nanoprocessadors que tenim en un xip, comunicar-los entre ells i que tinguin cada punt una forma de dir una xarxa per encaminar informació d'aquí a aquí. La comunicació no és només connectar-los, és després dir aquest, de forma intel·ligent, a qui vol enviar una certa informació, si a tots, si només amb aquest i amb aquest, etc. I la xarxa, tots aquests dispositius d'aquí que representen un dispositiu més intel·ligent, és el que ha de fer que la informació vagi allà on ha d'anar. Aquesta és la fórmula que fins ara ens funciona, però si augmentem el nombre de microprocessadors per tenir més capacitat de càlcul, el que hem de fer llavors és necessitem les comunicacions sense fils per millorar aquest sistema. Per què les necessitem? Aquesta m'he descuidat de traduir-la, però us la traduiré jo. Fins ara les comunicacions via ràdio per què serveixen? Primer era per evitar posar cables en llocs, per exemple, rurals. Això era la primera cosa que es va utilitzar la via ràdio, o per la difusió de televisió i ràdio d'un punt amb molta gent. Actualment ja és més pel tema de mobilitat, no? Comunicació sense fils em permet jo estar connectat a internet amb un punt d'accés aquí, wifi, i sempre estar connectat, d'acord? Però llavors, si volem utilitzar les comunicacions sense fils en el network on chip, és a dir, en les comunicacions de microprocessadors dins d'un xip, per què ho volem fer? Doncs per reduir la latència, per reconfigurar la facilitat de reconfiguració i, sobretot, per la part de broadcast, que és la de difusió d'informació. És a dir, el cas d'haver d'enviar dades d'un a tots els altres és, en molts programes que han d'executar aquests dispositius i en molts processos, prou intensiu, diguem-ne. S'acostuma a necessitar de totes les comunicacions entre un 20 i un 30%, estem fent estadística, de les comunicacions han de ser per difusió, d'un a tots. Doncs bé, veiem que la via ràdio és la més còmoda per això, perquè la ràdio ho envia i els altres ho agafen. Ja s'ha fet servir des de sempre també per la difusió de ràdio i televisió. Doncs aquí tindríem un mateix esquema a escala molt més baixa, que és que aquests elements tenen una anteneta i permeten i milloren. Naturalment no ens oblidem que aquí hi ha una part que també està treballant el Sergi i de la que jo no parlaré, que és que perquè tot això funcioni hi ha d'haver la coordinació, el que se'n diu la paral·lelització del treball. Però dono per fet que ja es treballarà i ja serem capaços d'aconseguir-ho. El que sí que em permet les comunicacions sense fils o via ràdio en un xip de multiprocessadors és millorar el rendiment. Poder aconseguir posar més microprocessadors i que funcioni. Perquè si n'hi vaig posant més i més, però després tinc un coll d'ampolla a les comunicacions, també ja no cal que em trenqui el cap amb com posar-n'hi més. I aquí és que a mesura que hi poso més microprocessadors en un xip, el coll d'ampolla em passa a ser les comunicacions entre ells. Molt bé, costa poc d'entendre, no? Quan som un determinat nombre de gens com ara, ens podem entendre bé. Si fóssim la sala plena i amb els passadissos plens, podria haver-hi més problemes d'entendre'ns i de contestar preguntes. Cal una coordinació més rigorosa. Però d'això no en parlem, donem per fet que serem capaços de fer-ho, perquè avui dia ja hi ha multiprocessadors o supercomputadors que són capaços de fer-ho. Per tant, és traslladar aquesta tecnologia o aquest coneixement a... Bé, estem acabant. Llavors, l'última i més futurista de les aplicacions és les xarxes de nanosensors. Un nanosensor és un dispositiu d'una dimensió d'uns quants pocs micrometres o nanometres inclús, capacitat de mesurar, processar i emmagatzemar informació, equipats amb sistemes de comunicació perquè es puguin comunicar entre ells, basats en antenes de grafè en aquest cas, si volem que siguin micromètrics, i per comunicar-se via ràdio amb d'altres sensors. Els sensors sí que s'han de comunicar via ràdio. Hi ha els sensors actuals que tenim, ja hi ha xarxes de sensors funcionant, es comuniquen via ràdio.
Aquí tenim dues aplicacions possibles que poden tenir més o menys interès i que, com sempre, se n'han de fer un bon ús. Una és menys agressiva, diguem. Tots heu sentit a parlar de la Internet de les coses, segurament, Internet of Things, on es parla de connectar el microones, l'antena i totes les aplicacions domòtiques, tot a internet, i de manera des d'aquí, si veig que comença a fer vent i tinc la vela posada, el tendal obert, i comença a fer molt vent, i no tinc un mecanisme automàtic, doncs jo puc agafar el mòbil i dir, no? Bé, això és la internet de les coses. Doncs, podent posar sistemes de comunicació als nanodispositius, podem pensar en una aplicació semblant, però de la internet de les nanocoses, no? Posar un sensor a qualsevol cosa. Quina utilitat té, de moment, no te la sé dir tampoc, però segur que n'hi trobarem. Però l'altra, que sí que es veu una utilitat clara, és les xarxes sobre el cos o dins del cos, de sensors, que poden servir pel tema de control de salut, dispensació de medicaments, etc. Fixeu-vos, aquesta és una... Són nanosensors que inclús es pot pensar en injectar-nos-els i queden dins del cos i et van comunicant a través d'un punt, a través del nostre mòbil, per exemple, cap a internet, i des d'aquí el metge pot fer alguna cosa abans que ens agafi un infart. Matar virus? Ah, això no ho sé. Depèn del nanosensor, si el nanosensor és... Però ara jo vull fer èmfasi en que aquests nanosensors s'han de poder comunicar, i si no tens un sistema de comunicació no ho pots. Acabaré amb aquest vídeo dels àngels de la guarda, que va relacionat amb això. Això és una proposta també de projecte flagship, que aquesta no va funcionar, però que va... Què he fet ara? Aquí. Control del ritme del cor. La pressió, estem parlant de tenir sensors dins del cos o fora sobre la roba. Per tenir controlat també quan fas exercici. Aquí hi ha un aspecte que ara comentarem, que és aquell que aquests nanosensors s'han d'alimentar d'alguna manera. I un tema obert també de treball és els sistemes de recuperació d'energia, que en anglès es diu energy harvesting. Se'ns en va una mica del que volem parlar, però aquí els nostres sensors comunicat amb un nostre telèfon mòbil i amb un centre, el que se'n diu avui data center o cloud computing, sobre la roba, no? Per nivell d'hidratació. Monitorització d'al·lèrgies. Sí. Diu, no sé si estan pensant en posar-li nanosensors dins del cos, però estan dient que el nen ens pugui dir allò que no pot dir. Veieu que això és una mica perillós, depèn de com s'apliqui, no? Però la imaginació no té aturador. El fet de poder interrelacionar xarxes de sensors entre elles, les pròpies dels vehicles, amb els del sistema de senyalització, amb els que portes a sobre, per evitar accidents, per exemple, quan algú es despista. Controlar el nivell d'estrès dels controladors de les torres de control o dels metges quan estan operant. I avisar de possibles causes de problemes amb algú que està en excursions. Això són exemples de per què podria servir una xarxa de nano-microsensors. Però, esclar, perquè pugui ser útil, s'han de poder comunicar aquests sensors. Per això aquest projecte, que era una proposta que s'està treballant per reeditar-la, se'n diu Àngel de la Guarda, perquè pretén
agafar tots aquells temes que ens poden protegir. For Guardian Angels to become a reality, European universities, research centres and Europe's high-tech industry have joined forces. By investing in the future of everyday technology, Europe will affirm its scientific leadership by bringing discrete, zero-energy devices to all. Molt bé. Doncs aquest era el disseny de xarxes de nanosensors, a més de, com he dit, del disseny d'antenes de grafè i dels sistemes de comunicació, planteja el tema aquest de la provisió d'energia i el control d'accés al medi. Per acabar aquest altre pessic, dèiem, la miniaturització de comunicació via ràdio, que ens permet el grafè, fa possible desenvolupar aplicacions a curt termini, doncs la comunicació entre xips, a mig termini la comunicació de cohorts o de micro o nanoprocessadors en un xip i a llarg termini les xarxes de sensors. El tema de la Internet of Nano Things doncs, també està sobre el paper, però de moment tampoc és tan rellevant. Bé, torno a insistir, aquí he posat al final tots els vídeos i unes quantes publicacions dels nostres nanos. Aquest és el concepte de, com en diuen ells, de morf. Això és un vídeo que va fer una mica així surrealista. No trobo la fletxa ara. L'empresa Nokia, que esclar es dedica a això, no? No només amb la visió del grafè, sinó amb la visió també de la nanotecnologia. Té l'interès que no és parlat, és només imatges, amb alguna gràfica. El concepte aquest de flexibilitat i de poder-lo adaptar, no? Aquí, aquest vídeo vol fer una mostra del que és possible fer, combinar la nanotecnologia amb la nanoelectrònica, amb el grafè i totes les seves possibilitats. Vull dir, no és només dedicat al grafè. Autoneteja. Això representa que és un got de mel, Bé. Heu vist que aquí es combinen totes les
moltes de les propietats que hem parlat, no? Pantalla flexible i plegable, capacitat de canviar de forma i color, bateries, bueno, això no ho hem vist, però com ho diu aquí, interfície tàctil, recol·lecció d'energia, això tampoc ho hem vist, però hi ha una que l'estic buscant, sí, els materials repel·lents a l'aigua, hidrofòbics i també repel·lents a la brutícia. Hem vist tot aquest conjunt de coses, la possibilitat de en poc espai fer molta feina, gràcies a la nanotecnologia, i alhora, gràcies a aquests nous materials com el grafè, que encara que sigui flexible, sigui molt resistent. Heu vist en un moment que parlava de resistència com els fils de seda. Molt bé, ho deixem aquí.